No talla una fusta qualsevol, prové d'un monopatí vell que acabarà convertit en unes ulleres de sol. És el producte de dos germans, en Jan i ebenista i en Baptiste, dissenyador, que han decidit donar un nou ús a uns objectes que difícilment es reciclen, però que mantenen unes propietats molt valuoses. És un material bastant rígido, d'elasticitat també, y en la manera de pegar el contrachapado de una tabla es algo que da bastante resistencia. Quitamos toda la parte que está muy, muy usada de la tabla y parece un producto nuevo. Des que van iniciar la seva activitat fa 4 anys, han reaprofitat unes 700 taules i produït més de 2.500 ulleres. Fins i tot han decidit reutilitzar els seus propis residus. Estas virutas vienen del sobrante de las otras producciones. Con estas virutas hacemos una lámina compuesta con cola y de esta lámina la pegamos enfrente de la montura. Afirmen que Barcelona és la ciutat ideal per aconseguir la seva matèria prima, com també ho és per un altre producte reciclat. A la ciutat hi ha unes 8.000 peces com aquestes, separadors de carril bici 100% reciclats i reciclables, ideats al Poble Nou i fets amb restes de cables vells. Hi ha indústries que recuperen el coure i alumini dels cables vells, que té molt de valor, però el que queda justament és una barreja de PVC amb petites quantitats d'altres plàstics i, per tant, no pot ser aprofitada per la indústria del PVC. Ja n'han venut 60.000 peces arreu del món i estan en una contínua investigació per a transformar els residus industrials en productes de qualitat. Així, amb la pell sobrant en fan plafons per a insonoritzar o amb les restes de plàstics, un conglomerat que permet construir bancs, per exemple. Es tracta d'aprofitar materials que tenen un valor. Els residus de la indústria són molt nobles, vull dir que tenen una composició bastant homogènia, que es manté en el temps, amb una qualitat molt més controlada. Vaig utilitzar dos retalls de camisa que em sobraven d'una altra samarreta i la vaig ajuntar amb teixit de cotó orgànic. La Clara està ultimant la col·lecció d'estiu de la seva pròpia marca de roba, una moda que prioritza l'ètica i la sostenibilitat. Està feta amb fibres reciclades i amb peces de roba que transformen articles completament diferents. Quan em vaig plantejar crear la meva pròpia marca, investigant em vaig topar amb la dada de que a Catalunya es llencen cada any 185.000 tones de residu tèxtil. Em va vindre com al cap l'absurditat d'afegir més peces de roba al món. És per això que, a més, ja en el moment de crear, pensen la mort del producte i intenten no afegir-hi elements que compliquin el seu posterior reciclatge.